Hola, buen día. Y no soy un hacker. Hoy voy a hablar del meu libro preferido. ¿Quién es el título? Es preguntar. El título del meu libro preferido es Momo. Molts les preguntareu si es el Momo que es va a posar de moda al 2010. Pero no es. Aquest Momo viu en la seva ciutat on va conèixer a la tortuga Casiopea. ¿Qui l'escriu? Aquesta pregunta és molt interessant, ja que el va escriure Michael Ende. Aquest llibre va ser traduït a l'espanyol per una dona que s'anomena Begoña Llobat. No té il·lustracions, ja que, com podeu veure, té la lletra molt gran. Va ser publicat per Alfaguara a 2016. Tracta de Momo, una xiqueta que es va quedar huérfana i viu a la seva ciutat. Té unes qualitats molt interessants, ja que fa sentir bé a tot el món en el que parla. Tot això va canviar quan els homes de gris van intentar furtar el temps. Casiopea, Momo i Mestre Hora van intentar parar-les. Els personatges principals eren Momo, els homes de gris, la tortuga Casiopea i el Mestre Hora. Aquest llibre m'agrada perquè la ciència-ficció a mi m'agrada molt i les aventures també. I per últim, aquest llibre el vaig comprar a París, València. Espero que vos agrade i vos recomane. Adiós!